Bé, bona tarda i gràcies per vindre en aquesta roda de premsa per tal de presentar-vos la pista de gel que de nou torna a Tortosa després d'un any de pandèmia que no l'hem pogut tindre. M'acompanya el tinent d'alcalde de promoció econòmica, Cisco Pepió, i també la presidenta i membre de la Junta de la Federació de Comerç i Serveis Tortosa Més, Maria José Ferrer i Joan Iniesta. Bé, com vos deia, després d'un any de no poder-la fer per la pandèmia, enguany la tornem a fer i la fem a un nou lloc. És una pista de gel que porta a terme la Federació de Comerç en col·laboració amb l'Ajuntament i que suposa poder tindre una activitat més lúdica per tal de treure i sobretot de fomentar que la gent vingui a la nostra ciutat, que la gent compre al comerç de Tortosa. És una iniciativa que és la setena vegada que portem. Fa 8 anys que vam començar, però com dic, l'any passat no es va portar a terme per la pandèmia. Enguany s'ha volgut també provar este nou espai, que és el Parc Teodor González, perquè pensàvem també que lligat també a la pandèmia, espais més grans, podíem tindre també aquest espai com un emplaçament millor per tal de poder prestar aquest servei i per tant veurem també quina és la resposta de la gent. De moment, d'entrada, la resposta ha estat positiva, veurem també si la gent hi torna a vindre i torna a confiar. Tots els anys acaba sent un èxit i per tant esperem que enguany també ho torni a ser. Tornarem a comptar amb els escolars, que els tornarem a tindre aquí els dies de col·legi durant este mes de desembre per tal de que tots els xiquets i xiquetes també puguen accedir a la pista de gel i recordar-vos que s'inaugurarà este divendres, el divendres dia 3 a les 8:30 de la tarda i que durarà fins al dia 9 de gener, si no m'equivoco, i per tant podreu tothom que vulgui, faig una crida també a que la gent vingui a gaudir de la pista de gel des dels més minuts fins als més grans, no hi ha límit d'edat i en tot cas que també vinguin evidentment a comprar al comerç de Tortosa estos Nadals. Sí, hola, bona tarda, gràcies per vindre. I bueno, com us ha explicat l'alcaldessa, estem molt contents per poder tornar a repetir una acció com aquesta, com és la pista de gel, perquè considerem que dinamitza moltíssim tant la ciutat com el comerç, no? I bueno, com ha explicat l'alcaldessa, des del principi vam pensar buscar un lloc que ens donés una mica més d'espai per a que la gent s'apelotonés menys i per a poder donar unes mesures de seguretat una mica més que allà a la plaça, perquè allí doncs, estàvem una mica més abelotonats. I després una cosa que també hem de tindre molt en compte, que des del principi hem pensat que era molt bo, que és la Federació de Comerç, la formem 5 associacions i tots sabem doncs, que el temple, que ferreries, que el nucli, que el centre, o sigui, per cohesionar una mica tot aquest comerç. No? Pensem que també és molt interessant i veurem, com ha dit l'alcaldessa, esperem que agradi el lloc i esperem que sigui bo per a tots, tant per a la gent per a patinar com per a la gent, sobretot del nostre territori, també els convidem a vindre a patinar i a que puguen gaudir d'aquesta pista i, bueno, i per a que sigui molt bo per a dinamitzar el comerç aquest Nadal. No sé si com a mesures de seguretat a banda d'evitar aglomeracions, però també pues, haurà de patinar amb mascareta o... Sí, clar, això per supost, no? I a l'hora d'entrar pues, el gel l'haurem d'utilitzar i hi ha unes mesures de seguretat que no hem d'oblidar en el moment en què estem, vull dir, no hem de donar per fet de que tot hi ha passat, ni molt menys, això ho tenim claríssim. Hem pogut fer una entrada i una sortida, hem pogut ficar, això si voleu us ho explicarà el meu company Joan Iniesta, no? Hem ficat 2 taulells per a un taulell donar patins a l'altre recollir-les. Bueno, hem pogut fer aquí doncs, la pista l'hem pogut fer una mica més gran, vull dir, estàvem parlant que a la plaça la teníem de 260, aquí l'han feta de 300 metres quadrats, i una altra de les coses que també és un dels principals motius, no?, per a aquesta pista de gel és que tots els anys, com ha dit l'alcaldessa, venen molts de nens a patinar, vale? Estos dies que hi ha col·legis, sobretot doncs, nens molt vulnerables que puguen gaudir d'aquest esdeveniment. Vale? Joan? Bona tarda a tots. Pues, com dia la meva companya Maria José, la presidenta de Tortosa Més, han volgut fer este canvi perquè, de fet, el Parc Teodor González ja havia estat al nostre llistat de possibilitats fa molts d'anys, però era una aposta arriscada,
Després dels anys, dels 10 anys que portem de federació, considerem que podíem assumir aquest repte, perquè a més la proposta està consolidada i podíem fer-ho sense cap tipus de problema. Per tant, tampoc no és ben bé per la Covid, sinó que hem aprofitat l'oportunitat per acabar de créixer com volíem. També havíem demanat molts anys a l'alcaldessa i a l'Ajuntament el canvi de la plaça de l'Ajuntament i pensem que ara que per fi la podem lluir, si podem saltar a un altre lloc i fer que potser en els anys la gent, a vegades la gent és una mica de costums i d'inerci, si podem consolidar i també afegir un punt al mes a un altre lloc de la ciutat, doncs fantàstic, i al millor d'aquí 10 anys estem parlant que la tenim a un altre lloc i tant de bo fos així, el motiu fos este, no? Perquè consolidem espais de la ciutat, però bé, és evident que el parc, en tots els complements que té a nivell infantil, de familiar, de restauració, de bars, també són un complement molt bo i no cal dir que totes les mesures de la Covid, evidentment aquí se complementen encara millor. En quant a les mesures de seguretat, pues, tenim una pista més gran, perquè també ens ho ha permès el parc, que era impossible a la plaça de l'Ajuntament, aquí hem pogut créixer en metres quadrats fins als 300. És una pista de les grans, hi ha poques referències molt més grans que aquestes. Si teniu curiositat, mireu la de Nova York i veureu la diferència de mida, que sembla el menjador de casa en comparació a aquesta. Per tant, mos cap molta més gent, l'afluència serà exactament la mateixa, l'aforament, però guanyem molts de metres quadrats i a més estem en un espai encara més ventilat, per tant, més no podem fer per la seguretat, tot i que es patinarà igualment en mascareta, tot i ser pràctica esportiva que podríem estar exempts, obligarem a portar la mascareta en tot moment, farem ús del gel hidroalcohòlic, si bé s'ha de patinar en guants del fred per protecció de les mans pels patins, farem utilitzar igual gel hidroalcohòlic a l'entrar i al sortir, perquè hem d'utilitzar els patins que compartix tothom al llarg d'aquests dies, que els patins també tindran el seu protocol de desinfecció com ja estem acostumats, d'acord? També tenim l'entrada i la sortida diferenciada, que era una cosa que no mos havia fet falta mai, però enguany és imperatiu i la gent entrarà per llocs i sortirà per llocs diferenciats i agilitzarem molt. Esperem que això també mos ajudi una miqueta, a banda de les mesures d'higiene, a millorar també l'afluència de públic i la qualitat de patinatge de la gent, perquè realment som més funcionals, hem après a fer-ho d'aquesta manera i a poc podem anar millorant en aquestes coses. I poc més a dir, perquè en principi pues, és una acció que fem per a tot el territori de les Terres de l'Ebre. Les estadístiques cada any mos ho demostren, mos ve gent principalment de Tortosa, de les quatre comarques de l'Ebre, però també tenim sempre codis postals del nord de Castelló i d'alguns de l'Aragó i també altra gent de Catalunya, perquè això el regidor Xisco l'any passat ja ho hem comentat, també venen turistes i també l'aprofiten perquè Tortosa, per sort, és una ciutat turística, diguéssim, deslocalitzada de l'estiu i també ho veiem en els codis postals que molta gent visita la ciutat en tots els caps de setmana de desembre o de gener i que també és una gent que acaba patinant aquí. Com tots els anys hi ha diferents tipus de descomptes, enguany ho hem simplificat una mica, hi ha el descompte que donarem d'un euro a tots els escolars de Tortosa que visitaran la pista de gel, estos tindran un descompte, després alguns comerços i algunes entitats posaran en circulació un descompte de 2 euros, com tots els anys han fet, el mateix funcionament, i llavors aquí a la pista es podrà adquirir l'entrada simple, el bono de 5, que té un preu més avantatjós, i el bono de 10, que mai l'havíem fet, però considerem que hi ha gent, el client que és recurrent de la pista, que no és un visitant, sinó que és algú de Tortosa o de pobles veïns que ve sempre, no té per què tampoc ser, diguéssim, el sostén de la pista, per tant hem pensat que un bono de 10 sessions a un preu més avantatjós és important també.